Ataquem el punt 8 del temari. Anem a trobar generalitzacions i fórmules, patrons, a partir de certes situacions. Analitzem aquesta situació d'aquí. Fixeu-vos que en el primer pas tindríem fins a 4 quadrats, en el segon pas fins a 6 quadrats, en el tercer pas fins a 8 quadrats. És a dir, que en cada pas anem augmentant en 2 quadrats més. La pregunta és, seríem capaços de respondre a aquestes preguntes? Seríem capaços de dibuixar-nos el pas 4 i el pas 5? Podríem fer un croquis aproximat de quina estructura tindria el pas 18? Podríem fer una taula que relacionés el pas en què els trobem amb el nombre de quadrats? I després, millor encara, seríem capaços de trobar una expressió algebraica tipus, no sé, 3x més 4, que et permeti trobar el nombre de quadrats en funció del pas en què et trobes? Millor encara, podem cridar al profe i representar gràficament quants quadrats tenim en funció del pas en què ens trobem? Doncs totes aquestes preguntes són les que heu de treballar en aquest punt del temari. Deixo verd, segurament necessitareu ajuda del profe, però un cop li agafeu el truc veureu que tampoc és tan complicat. Us presento aquesta situació d'aquí, aquesta situació d'aquí, podem trobar alguna expressió algebraica, x, 2x, x al quadrat, x al cub, etc, que respongui a aquesta situació d'aquí, que si substituïm la x per aquest valor ens doni 1, que si substituïm la x per aquest valor ens doni 4, etc. D'acord? Doneu resposta també a aquestes preguntes aquí i un cop li agafeu el truc, doncs us demano que formeu una expressió algebraica senzilla i a partir d'aquí doncs podeu crear la sèrie de quadrats que respon a aquesta expressió algebraica. Si voleu jugar més, aquí en teniu més opcions. No totes es veuen gaire bé, aquí la F costa una miqueta de veure, però les altres sí, més o menys sí, es pot jugar amb elles per trobar expressions algebraiques que donin resposta a aquestes situacions d'aquí. Bon joc, que us ho passeu molt bé, feu les que pugueu i presenteu les vostres respostes.